termes locals, primer de tot valorar molt positivament la participació que hi ha hagut i en termes de PSC, doncs, evidentment, destacar que hem perdut recursament respecte al 2010, però que en termes generals i tal com han estat aquestes eleccions no ho podem valorar positivament, és evident, però bé, no ho valorem tan negativament com segurament era d'esperar i per tant, doncs moviments, hi ha hagut moviments en termes locals que en definitiva reflecteixen els que hi ha hagut en termes generals, amb aquesta força d'Esquerra Republicana, evidentment, i que s'ha traduït també en un fort creixement a Molins de Rei i amb la irrupció en força d'una força com Ciutadans, que a Molins de Rei, sense fer cap mena de campanya, doncs han tingut un resultat molt important i passant inclús a sisena força política. Per tant, bé, una campanya que no reflecteix ben bé l'esforç dels partits que han fet a nivell local i que sí que doncs, reflecteix en part el que han estat els resultats a nivell de tot Catalunya. No, els resultats del PSC són dolents, i per tant això és evident, dels pitjors resultats del 2010 passem i baixem encara de forma important, malgrat que és veritat que al final no baixem tant com les últimes enquestes ens deien, però és evident que són uns mals resultats. Després, evidentment, dit això, i que no serveixi com a excusa, destacar també, evidentment, doncs el que han estat unes eleccions que no tocaven, unes eleccions que s'han posat en un moment inadequat, que han posat de manifest aspectes que per molta gent segurament no eren els més importants, que han relegat socials que durant dos anys s'han parlat de les retallades en termes d'educació, en termes de sanitat, en termes de serveis socials, i que evidentment doncs, la jugada del senyor Mas no li ha sortit com hi calculava, i per tant que deixa un panorama electoral difícil, que deixa un panorama polític a nivell de Catalunya difícil a nivell dels pactes possibles, i que crec que sincerament això és l'últim que necessitava aquest país. En un moment d'una crisi econòmica excepcional, arribar a unes eleccions que el que han fet és encara fer doncs, més difícil la governabilitat del país. Per tant, doncs, segurament molt en parlarem d'aquestes eleccions, molt veurem de les diferents conclusions, dels diferents anàlisis que anirem fent, però segurament ha estat una molt mala decisió del que era el president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Artur Mas.